Continuen les investigacions pel cas Mega Upload. L'FBI creu que ja no pot aconseguir més proves. Antoni Bassas. TV3. Washington. Perfecte, ja tinc la crònica del Telenotícies vespre. Uau, i encara tinc temps de veure un capítol de la Riera. Sí, amics, això sí que és una sèrie i no el Wikileaks. Julian Assange. Aprèn de la San Pietro. Ostres! Doncs TV3 encara no ha penjat el capítol. No pot ser, necessito saber si la tieta Consol afluixa o no la pasta. Només em queda una solució. Sèries Monkeys. Aquí, la Riera. Download al Sapap! Queda detingut per descàrrega il·legal d'arxius d'internet. No pot ser, és un error, jo no sóc un pirata! Ja en parlarem a comissaria. Emporteu-vos-heu! No, no, sóc català! No! A veure què s'ha descarregat aquest pirata. La Riera? Què deu ser, això? He tingut una nova idea per la carta. Ah, sí? Sí, crec que t'agradarà. He pensat que podríem tornar a posar truites a la carta. Toni, ara has de demostrar que ets un periodista de raça. Representes la dignitat de TV3 i de tot un poble. Has de mantenir la calma. Has de mantenir la calma. Sisplau, no em facin mal. Sí, ho confesso, sóc culpable. I és més, abans de marxar de Catalunya Ràdio, li vaig deixar una xinxeta al seient d'en Manel Fuentes, però per favor, faci el favor de seure! Sí, sí senyor. On sóc? Què em faran? Amb el temps que porto aquí tancant s'ha lesionat algun altre jugador del Barça? Prou! Les preguntes les fem nosaltres. La consola afluixarà la pasta o no? Com? Que si la consola afluixarà la pasta! I la Nora es descobrirà que no és diabètica? Parla d'una vegada! No sé. Molt bé. Tu ho has volgut.